se'ns recordarà si guanyem. Si no guanyem, això quedarà com una anècdota i hem de procurar això, guanyar. You can tell everybody that this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. Amb la tranquil·litat d'haver guanyat la Copa i la Lliga, el Barça continua somiant en una temporada perfecta. El somni es farà realitat a Roma, on l'afició viatja per buscar-hi el triplet. Vieni via di qui. Niente più ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Via, neanche questo tempo grigio, pieno di musiche e di uomini che ti son piaciuti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby, it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. I dream of you. Chips, chips. Do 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 do. Chiboom. Do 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 do. Chiboom, chiboom. Do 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 do. Chiboom, chiboom. Do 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 do. A la capital italiana es viu una pacífica invasió de seguidors barcelonistes, tots amb un mateix desig, aixecar la tercera Champions. A Roma es veu una afició que està entregada al seu equip i que té una confiança absoluta en els seus cracs, sobretot després del joc exhibit al llarg de l'any. Els culers persegueixen un triplet que en tota la història del club mai ningú ha aconseguit portar a les vitrines del museu. Chips, chips, chips. Do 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 do. Chiboom, chiboom. Do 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 do. Chiboom, chiboom. Do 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 do. Bona tarda. Tots els protagonistes de la gran final de Roma ja són a l'escenari del partit. Es el partido de los partidos. Manchester United, Fútbol Club Barcelona. Espectacular Andrea Bocelli, espectacular el ambiente que se vive ahora mismo en el Olímpico de Roma. Messi és la mare de totes les finals, és la final perfecta. Comença la final de la Champions.
27 de maig de 2009. Estadi Olímpic de Roma. El Barça, amb esforç, treball, constància i sacrifici, aconsegueix el somiat triplet.